Cada cop que el senyor Illa ens etziba la frase «qui la fa, la paga» a Catalunya, ens ve el riure, perquè tothom sap que no és certa. Des de l'immigrant il·legal que t'estova per robar-te el braçalet fins al polític que et roba delicadament els impostos adjudicant contractes públics inflats, tots se'n surten com si res. Vivim un país que no fa cordons sanitaris a la delinqüència, els fa a qui vol erradicar-la. Com vulgars proxenetes, alguns polítics s'han cregut amb dret de prostituir la democràcia i s'han enriquit personalment, trepitjant la confiança dels votants i traint les institucions. Sovint s'ha descobert l'escàndol, s'han fet grans titulars i s'han exigit i convocat comissions com aquesta. I saben quin ha set el resultat de tot plegat? Ni un duro ha tornat a les arques públiques. A Catalunya ni recuperes el rellotge que et fumen els menes al Raval, ni recuperes els diners que et roben els ministres als despatxos. Aquí, qui la fa no la paga, senyor Illa. Qui la fa ens governa. Cas Filesa, cas ERE, cas Koldo. La corrupció arrossega el PSOE des dels anys 90, però també la sucursal catalana. L'Hospitalet, Cornellà, Sant Andreu de la Barca, Santa Coloma, Sabadell, Reus, Tarragona... Són alguns dels municipis que s'han vist esquitxats per suposats casos de corrupció vinculats a batlles i regidors socialistes. El saqueig ha estat constant. Cas Mercuri, cas Pretòria, cas Innova... Un llarg reguitzell d'investigacions judicials que comprometen empreses, càrrecs socialistes i ajuntaments. Sembla que no han estalviat a l'hora de repartir càrrecs, dietes, cotxes oficials i sous públics, pel broc gros, que paguen els catalans. Vos avui compareixeu pel cas Koldo, que es remunta quan era un ministre de Sanitat del govern d'en Pedro Sánchez, època en què vau liderar l'adjudicació centralitzada de contractes de material sanitari per valor de 2.500 milions d'euros, un procés enguany sota sospita per presumptes irregularitats. Però resulta que el ministre, innocent i immaculat, no sabia què s'hi cobia, oi? La Fiscalia Anticorrupció parla de finançament il·legal, suborn i tràfic d'influències, però la cirereta del pastís és la declaració del Dama que assegura haver pagat 400.000 euros a Ábalos, 250.000 a Koldo i 15.000 al secretari d'organització del PSOE, Santos Cerdán, en un bar davant la seu del partit a Madrid. No sabem si menjant unes olivetes i fent el vermutet per celebrar-ho. Sembla una pel·lícula de gàngsters, però en comptes de pistoles aquí es desenfunden mascaretes defectuoses. A on hem de col·locar-lo, el senyor Illa, en aquesta comèdia? Quin paper vol interpretar? El de ministre inepte, que no s'assabentava de res del que passava dins el seu ministeri? O el del ministre que ho sabia tot i que ara deixa que altres carreguin amb la responsabilitat i la culpa? Qui és exactament el 155è president de Catalunya? El batlle que va avalar un creixement urbanístic sospitosament ràpid a la Roca del Vallès, amb preteses concessions a empreses amigues i suposades adjudicacions directes? El gestor caòtic de la crisi sanitària de la pandèmia? El causant de sobrecostos per valor de 140 milions d'euros a la ciutat de la justícia? Quins motius secrets i inconfessables tenien els comuns i Esquerra per investir aquest fenomen? Tot plegat evidencia que el sistema polític actual premia més la lleialtat al partit i el silenci crònic i parasitari que no pas l'ètica i la vàlua. Goiti el seu govern. Ho veu qui té assegut aquí davant? El senyor Espadaler, el senyor Samper. Ja només li falta oferir càrrec al senyor Antoni Castellà per batre rècords de canvi de jaqueta. És aquest, oi, el concepte que tenen tots plegats de la política? Una feina qualsevol. Bé, qualsevol tampoc, Una de ben remunerada, amb horari flexible, amb viatges i hotels pagats, amb sobres sucosos entre el primer i el segon plat. I després encara hi ha qui es pregunta per què va en augment la desafecció política, encara hi ha qui es pregunta per què creix Aliança Catalana. Ja que no paguen la corrupció davant dels tribunals, esperem que la paguin davant les urnes.